se m'està començant a anar a l'olla. Almenys que és conscient, és una cosa que a mi em tranquil·litza, he de dir, eh? M'he passat l'estiu mirant el seu Instagram i les seves festes al Mas Surré. És pijo a sobre. Que t'agradi un jove, vale, però que t'agradi un jove pijo. Vam anar al Sonar junts. És que són fortes aquestes, no sabeu, eh? I amb més gent de la feina, entre parèntesis. I vaig haver de marxar perquè sentia que perdia el control. I ens pregunta, li agrado? És l'eròtica del poder? I diu, em lio? És impossible que una tia com jo li agradi si les seves amigues pijes de la Costa Brava semblen models? Com seria follar? Com follen els de 22? I llavors acaba, que això ja és, em sembla, dures declaracions, diu, i si només em permeto uns morreos? O sigui, llegint això, tinc la sensació que necessita algú que li digui que no. Llavors, vaig a ser jo. No et follis a Becari.